jo el trampolí el definiria sobretot en tres passos, no? El primer d'ells seria que t'has de concentrar, has de saber que el trampolí tu sou un, els dos heu d'anar alhora. El segon pas és ser conscient que tu ets capaç de controlar el teu cos. I el tercer és trepitjar, volar i gaudir i començar a fer els teus exercicis, no? Jo el definiria així. Vale, jo, ja no com a saltadora, ara com a entrenadora, et diria que la meta, a part de fer gaudir els nens, no, amb aquest esport, és arribar a la majoria de persones possible. És un esport poc conegut i és brutal, no? És una sensació que no aconsegueixes amb gairebé res. I jo, la meva meta és això, aconseguir que adolescents, joves, nens, s'apuntin, no? O almenys ho provin, perquè jo crec que és molt interessant. Mira, et podria dir que la Carmina Ferrer és qui em va portar en aquest món, i tot i que jo era molt petita, no? I jo no la vaig poder veure saltar, sí que he vist fotos, per exemple, saltant d'una roca al mar, a la platja, i veus també el que ha après al trampolí, no? Però com a referents més propers, i sobretot hi ha un que treballa aquí, és el Marc Pinyol i la Julieta, que des de petita els veia i em flipaven. Vull dir, era com, jo vull ser com tu, jo vull saltar com tu. I per mi aquests serien els dos, tres referents més importants que he tingut. Mira, jo et podria dir mil coses, com en tots els esports, no? Però hi ha una que per venir a fer trampolí aquí, a la Marbella i amb nosaltres, i és que quan els nens i nenes veuen a gent saltar, sigui a la fira, al salting, on sigui, però els veuen saltar, al·lucinen i diuen uau, no? Com m'agradaria saber fer això? Doncs el que han de saber és que si venen, ells també poden ser capaços de fer-ho. I això només ho poden esbrinar si venen i ho proven, i provant de veritat que poden aconseguir fer el que veuen pel carrer o a la tele o on sigui, i pensen que a ells també els agradaria.